Bon dia. El primer de res dir que este vídeo va dirigit als més menuts i menudes de la casa, però que els adults igual el podeu veure que igual l'aneu a disfrutar. En estos dies en els que potser no tenim molta cosa a fer, he pensat que estaria guai fer un vídeo taller de rap. En principi seran 3 episodis, però si veig que la cosa funciona, ho allargarem. Però per això necessite la vostra ajuda des de casa. Doneu-li like al vídeo i compartiu-lo per a que el puga veure molta gent. Per als que no em conegueu, soc Alfons el Blue, un rapper castellonenc, concretament de Nules, i pioner en fer rap en valencià ara fa més de 12 anys, quan era encara un adolescent i no n'hi havia pràcticament ningú fent rap en valencià. Durant la meva trajectòria he guanyat concursos, he guanyat premis, he tret discos, he actuat en concerts, en festivals, etc. Soc també mestre de rap en l'Escola de Música Moderna d'Almenara. Segurament haureu escoltat alguna cançó meua o del meu grup Malparlat i no ho sapigueu, com la cançó de la taronja, Un dia m'avelli suc de taronja, que bona és la taronja. o el rap de la paella d'apunt. No eres valencià si no t'agrada xocar, Si esteu preparats per emprendre este viatge i conèixer de primera mà el món del hip-hop i aprendre a fer rap, seguiu-me. I podeu guanyar una dessuadora molt xula i el disc de Malparlat. Però si voleu saber com, quedeu-vos fins al final. L'oportunitat per a demostrar que porta l'atzar un monstre. El primer pas per a començar a fer hip-hop és entendre d'on ve. Com sabreu, durant el segle XX, la societat afroamericana va haver de pegar un pas avant per a defendre els seus drets com a ciutadans. Els blancs seguien veient als negres com ciutadans de segona o com esclaus. Això va provocar que cada volta més isqueren figures molt inspiradores que tractaven de donar-li la volta a la situació. Vos deixo 3 exemples. A principis del segle XX, els negres tenien prohibit sentar-se als transports públics si es quedaven ciutadans blancs de peu. Tot això va canviar el dia que Rosa Parks va decidir no alçar-se del seu seient en el bus. Martin Luther King va ser un polític defensor dels drets dels afroamericans que abogava pel pacifisme i el diàleg. Va morir assassinat en 1968. Malcolm X, per la seva part, també va ser un polític defensor dels drets dels afroamericans, però des d'un punt de vista més activista. I també va morir assassinat, l'any 1965. Com heu pogut veure, als blancs no els feia gens de gràcia que un negre poguera arribar a tindre repercussió, i si podien se'ls carregaven. D'esta forma, els negres, que seguien estant superoprimits, van començar a organitzar-se en grups d'activisme social com els Panteres Negres, però no el de la pel·lícula de Marvel. Això és Alfons el Blue. Al mateix temps, també va començar a gestar-se en els guetos, i per als que no ho entengueu, un gueto és un barri de gent pobreta, un moviment musical reivindicatiu inspirat en la música negra, és a dir, el jazz, el funk, el soul o el blues. Este moviment tenia com a màxims exponents les figures del DJ, el discjockey que punxava la música, i l'MC, que actuava de mestre de cerimònies i presentava l'esdeveniment parlant de forma rítmica sobre els ritmes que li punxava el DJ. A aquest estil de música rítmic se'l va anomenar rap, i cada volta va anar tenint més èxit. Tant va ser aixina que la indústria discogràfica va voler traure partit i el va explotar al punt de que el que va començar sent una música de barri va acabar sent el que pots escoltar en una discoteca avui en dia. Este és el rap de la babalà, un espai que m'agrada, un animalà. En els millors programes de dibuixos animats. Dit això, i per acabar esta introducció històrica, el rap és l'estil de música del hip-hop, que no és un estil de música com a tal, sinó un moviment cultural que engloba altres elements com el breakdance o el tartablisme. Però ja parlarem d'això un altre dia. Un moment han parlat d'història, ja sabeu d'on ve tot, és moment de parlar de la rima i el ritme. Rodejat de gent i em sent casales, desitjant que passen ràpid les hores. Vos haureu fixat que en les cançons de rap les frases rimen entre si i que tenen una estructura musical i un ritme molt senzill sobre el qual el rapper o l'MC rapeja o fluix. Veritat que vos heu fixat? Els que sabeu de música vos haureu donat compte de que la majoria de cançons de rap utilitzen un ritme 4x4. I això és perquè és més fàcil quadrar estructures d'esta forma. També la majoria de cançons de rap solen utilitzar un tempo de 90 BPMs, això és 90 colps per minut. Si teniu un metrònom a casa ho podeu comprovar. Això no lleva que també n'hi ha cançons de rap en altres tempos. Però d'on venen les rimes? Com hem dit abans, la música rap va néixer com una protesta. I quina millor forma de protestar que fer-ho rimant? Cuando alguien me pregunte por qué se mueven mis tías, Responderé sin dudarlo. Por la falta de rutina, Porque me arden los ojos a cada nuevo día. que contemplo cosas. que ayer no veía. Vos heu donat compte de que la majoria d'anuncis utilitzen frases que rimen per a que identifiques el seu producte? Eixes frases es diuen eslògans, i són degut a que és més fàcil recordar una cosa si el missatge et crida l'atenció. El rap exactament igual.
Si anaves a protestar per una cosa, la idea era que la gent recordara per què protestaves. Però també n'hi ha una altra raó. El rap està íntimament lligat a la poesia. Sí, a la poesia. En la mañana verde. Quería ser corazón. Quan la vostra mare o el vostre pare vos lleguen un poema, recordeu això. Dit això, n'hi ha dos classes de rimes. La rima consonant, on coincideixen les lletres del final, com taronja i esponja, i la rima assonant, on coincideix alguna lletra del final, però no acaba de quedar del tot bé, com taronja i bona. Però això només ha sigut una introducció al rap i al hip-hop. Durant el proper vídeo parlarem de com encarar una cançó, la temàtica i referències a l'hora d'escriure la lletra, i també tindrem a DJ Cynic, el DJ de Malparlat, per explicar-vos als futurs discjòqueis tot allò que necessiteu saber. Dit això, m'encantaria que a casa tractàreu de fer un rap. Que no és precís que siga molt llarg, i que me'ls feu arribar per correu electrònic o als meus perfils d'Instagram o Twitter a través d'arxius de vídeo o àudio. La idea és compartir el que m'aneu enviant, i d'entre tots sortejar la dessuadora i el disc de Malparlat que vos he ensenyat abans. Si vos ha agradat el vídeo podeu deixar un like, compartir-lo i deixar un comentari. I podeu seguir-me en xarxes per estar al dia de quan eixirà el pròxim episodi. Un plaer i moltes gràcies. L'economia és un monstre que a mi m'aterra. Trac la targeta i tinc un nuc alcohòlic ofega. El meu compte té xifres roges i està en guerra. No tinc cap erra.